La malaltia de von Hippel-Lindau, una de les anomenades malalties rares. l'Associació Espanyola d'Afectats d'esta malaltia necessita 20.000 euros per a aconseguir un projecte d'investigació que estudi el seu tractament. És per això que avui a Paiporta han convocat este dinar multitudinari protagonitzat per esta paella gegant que estan veient en estos moments i que començaran a tastar d'ací no res. El poble de Paiporta s'ha volcat amb els afectats d'esta malaltia. Fins ací s'han traslladat més de 500 persones que contribuiran en esta bona causa amb només 8 euros, els 8 euros que costa este dinar solidari. A més, al llarg de la jornada es venen aquestes polseretes de l'esperança per tan sols €1,50, amb les quals els malalts volen conscienciar la societat sobre la malaltia de von Hippel-Lindau, una malaltia que a Espanya ja patissen més de 200 persones com esta. Tienes dos opciones, o estar llorando por las esquinas todo el día o simplemente tirar adelante. Yo siempre digo que no estoy dispuesta a tirar la toalla y que tengo la obligación de vivir por mi hermano que falleció con 15 años o por mi madre con 49. Yo estoy teniendo oportunidades de hacer cosas que ellos no pudieron. Susi treballa cada dia amb optimisme per a viure en qualitat amb la malaltia rara de von Hippel-Lindau que es va endur a sa mare i el seu germà. Ella, als 12 anys, va començar a perdre la visió. Ara, a més de la ceguesa, conviu amb 2 tumors al cervell. Es una limitación, pero puede ser que tú tengas una limitación por tema económico, por tema laboral. Todos tenemos limitaciones. ¿Y? El von Hippel-Lindau afecta sobretot a la visió, medul·la, pàncreas i renyons, on es reprodueixen els tumors, tot i que s'operen. Con este tipo de tumores, de saber cuándo operar es vital. Es vital, porque si no se tiene eso en cuenta, pasas por operaciones, lo cual conlleva minusvalías, grandes secuelas. Avui a Paiporta s'han unit amb l'esperança d'aconseguir els 20.000 euros que necessiten perquè s'iniciï un projecte d'investigació. La malaltia es transmet de manera hereditària. A Espanya hi ha 204 persones diagnosticades, tot i que es calcula que hi ha més de 1.300 afectats reals.